que això és com les preferents, el mateix que va passar ja fa 4 anys amb la Caixa o el Banc Popular, el tema de Bànquia, perdó, i Caixa Catalunya, que es van perdre absolutament tots els diners, és a dir, per culpa d'una inversió, una estafa als clients, on se'ls deia que invertissin tots els seus estalvis. Aquí tenim persones que han perdut tots els estalvis de la seva vida, 50.000 o el que sigui, persones de 50 o 60 anys, que inclús han passat per un ERE, tenien 4 estalvis guardats i per culpa d'aquesta operació amb la complicitat de govern, del Ministeri d'Economia, del Banc d'Espanya, de la CNMV, han perdut absolutament tots els seus estalvis. No estan fent absolutament res i no es pretén fer res. Que vagin o que pugin és una cosa, però que ens la robin és una altra. I el Banc Popular, que el Santander que el Popular. Serà això que si l'altre i l'altre. Nosaltres només volem que es donin les nostres accions.